L'avió comercial més gran del món, el gegant A380 del Consorci Europeu Airbus, s'ha instal·lat a Barcelona. Aquest cap de setmana ha inaugurat una ruta diària amb Dubai i avui se n'ha fet la presentació oficial. Anem cap a l'aeroport. Ricard Rafegas, per Barcelona és una connexió diària d'alta capacitat amb un aeroport que no deixa de ser una porta per connectar amb Àsia, oi? Unes 3 hores han passat ja des que ha aterrat aquí a l'aeroport de Barcelona aquest avió, l'avió de passatgers més gran del món, l'A380, que cobreix la ruta Barcelona-Dubai, Dubai-Barcelona, un vol diari en els dos sentits. És el primer aeroport, l'aeroport de Barcelona, amb una presència permanent de l'A380. La companyia Emirates ha decidit ampliar l'oferta que ja existia fins ara amb una ampliació que representarà uns 100.000 seients més a l'any. Segons Emirates, la repercussió econòmica que hi haurà aquí a l'aeroport de Barcelona i al voltant serà d'uns 40 milions d'euros. Hi haurà una creació induïda de 700 llocs de treball. Segons els directius de la companyia, en els 2 anys que ja portem de presència d'Emirates, d'aquest vol de connexió Dubai-Barcelona-Barcelona-Dubai, s'han traslladat ja uns 300.000 passatgers, una cosa que s'ampliarà i que ha superat les expectatives. Los resultados han sido francamente positivos y por encima de nuestras expectativas y pues obedece a nuestro impulso de seguir creciendo y poder seguir nuestra política de expansión en un mercado que realmente ha funcionado por encima de sus expectativas. Alguns en aquell moment deien, però aquest és un aeroport que està petit, que és petit, que una 380 no hi podrà aterrar mai, que aquesta pista és curta. Alguns deien això. I avui em diu la Sònia que el 380 va sobrat i que en mitja pista hi ha s'enlaire. Amb la qual cosa tenim un aeroport que des del punt de vista de la capacitat tècnica està plenament preparat. I Barcelona consolida